Anar a aquesta taula, que com us deia ara la directora de la biblioteca, és la tercera sessió d'un cicle sobre els consentiments. Per als que no ho sabeu, a la primera sessió vàrem comentar el llibre El consentimiento de Vanessa Springora, a la segona sessió el llibre de La Tora, de la Joyce Carol Oates, i avui ens toca el llibre de Dilluns ens estimaran, de la Najat, i estem molt contentes de poder-ho fer presencialment. A la presentació del cicle vàrem anomenar consentiments, i l'Estela Pascván en aquesta presentació deia, citant a Lacan, el subjecte està dividit entre el que desitja i el que diu que vol. Pot negar i afirmar al mateix temps. Pot dir sí, a pesar de l'íntim refús que ignora. El subjecte aconsegueix mentir dient la veritat. I els sentiments no asseguren cap convicció i en algunes ocasions es contradiuen. És per això que, com haureu vist en el cartell, hem partit la paraula consentiments en tres parts. Consentiments, de mentir. Ens interessa aquest diàleg entre la literatura i la psicoanàlisi perquè volem estar atents als consentiments subjectius. Quins són els consentiments de cada una de les protagonistes d'aquests tres llibres? A què ha consentit cada una? A qui han consentit? Fins quan han consentit? I ens tocarà pensar-ho en relació al llibre que comentarem avui. Però hi ha coses de les altres dues sessions que m'han fet ressò i que penso que podem tornar a posar aquí damunt de la taula, que és una mica per obrir la complexitat del tema. Perquè es pot consentir sense saber a què es consent? Es pot consentir sense comprendre massa ni haver-ho escollit realment? A vegades es tractaria més d'un cedir que d'un consentir? I hi ha una altra cosa que també va ressonar a les altres dues sessions, que és que a vegades un subjecte pot no tenir les eines o els mitjans per dir no. I a nosaltres, quan vam decidir aquest llibre, vam trucar a la Najat, ens hagués agradat molt que ella hagués estat aquí amb nosaltres, però ella va declinar la invitació perquè té innumerables compromisos professionals, i tot i que ens va agrair molt que haguéssim triat aquest llibre per aquest cicle. Ella no està aquí, però sí que m'acompanyen, com us han dit abans, la Carlota Subirós, que és directora d'escena, dramaturga i traductora. Del seu extens currículum, jo volia destacar els últims premis que li han donat aquest any a la 23a edició de la Crítica d'Arts Escèniques per l'ambiciosa traducció i adaptació que va fer del Quadern Daurat, que va ser fenomenal, de la Doris Lessing, on va guanyar els 6 premis als que es presentava, i per tant et podem donar l'enhorabona. La Irene Domínguez és psicoanalista, membre de l'Escola Lacaniana de Psicoanàlisi, exdirectora de la Biblioteca del Camp Fraudià, i que va coordinar l'anterior cicle de literatura i psicoanàlisi sobre erotismes. I us diré, per qui li interessi, que té un blog molt interessant on parla de cinema, de literatura i de teatre, per si algú vol xafardejar. I per tant, amb la Carlota i amb la Irene conversarem sobre aquesta, que és la cinquena novel·la de la Najat, que va ser galardonat amb el Premi Nadal, com tots sabreu, en aquesta versió castellana, tot i que ella va escriure els dos llibres en català i en castellà al mateix temps. I aquest títol és com una invocació, és com un mantra que es repeteix la narradora, perquè el dilluns comença la setmana i amb ella comença un temps nou, que la narradora ens diu que haurà de ser diferent, on les protagonistes de la novel·la haurien de ser suposadament més lliures i més felices.
Dilluns ens estimaran, parteix de la idea de que ara no l'estimen perquè hi ha alguna cosa que està malament en ella, en la narradora. L'autora és una dona molt valenta que trenca els silencis, que té el coratge d'enfrontar-se a la seva història i a la de moltes dones que segueixen vivint en els barris més perifèrics de les nostres ciutats. I l'autora diu que s'ha nodrit de moltes experiències, de moltes noies, de moltes dones que encara viuen atrapades, no?, en aquest sistema patriarcal i antic, i ella els hi vol donar visibilitat. I per això fa una dedicatòria a l'inici del llibre, que els que l'heu llegit ja ho sabeu, a les valentes que van sortir del camí recte per ser lliures, encara que fes mal. És una història contemporània de dues dones d'origen magrebí que arriben a finals dels anys 90 a una ciutat sense nom, perquè és una història que podria estar passant a qualsevol barri de la perifèria, de les nostres ciutats, i retrata una parcel·la del nostre món al qual sovint hi vivim d'esquena. És un cant a l'amistat i està escrit en forma d'una llarga epístola que la protagonista escriu a la seva amiga de l'ànima, que li serveix de referent per tenir una família menys repressora que la seva. El llibre és una carta d'amor a l'amiga i li permet en realitat una mirada a ella mateixa per poder-se fer càrrec del seu patiment. En aquesta llarga carta que dura la novel·la en primera persona, descriu molt bé la lluita interna que té la protagonista per sortir del seu microcosmos, aquest món que té unes lleis que li posen moltes traves, on l'honor a la família està en primer pla, on la subordinació a l'home, la sacralització de la religió estan molt presents. En una primera generació de filles dels immigrants que han de buscar parella d'una manera molt diferent que els seus pares, que la majoria tenen matrimonis de conveniència. Però la protagonista ha de superar moltes altres fronteres que es troba quan surt d'aquest microcosmos, surt aquest món idealitzat i es troba en moltes altres formes d'opressió, com complir amb els cànons estètics, arribar a tot, no?, fer de mare, ocupar-se de la casa, del seu aspecte físic, guanyar diners. I per tant, allà fora del seu món, es troba amb altres normes que imperen i amb altres barreres, com la del racisme. Per tant, aquesta narradora, que comença sent la filla de Mu, que ho ha de fer tot d'amagat perquè, no?, la família no se n'assabenti, que com a dona immigrant de classe baixa ho té molt difícil per aconseguir els recursos econòmics i la feina per guanyar-se la suposada llibertat, que necessita transgredir a moltes normes que són injustes sota un ideal que no existeix però que fa que ella s'imposi una autoexigència molt, molt gran, i que treure's tota aquesta culpa és un llarg procés, tot el llarg procés que dura el llibre, podríem dir, però acaba sent la Naima. La Naima, la que no voldria trencar amb el seu món, però que ho ha d'acabar fent. I per tant, haurem d'obrir, no?, la conversa pensant en nom de què la protagonista d'aquesta novel·la consent a coses que en realitat no vol i en nom de què pot començar a posar paraules i a parlar de tot això que ha estat callat. Per tant, hem acordat que dono la paraula primer a la Irene i després a la Carlota. Bueno, bona tarda. Jo hablaré en castellano, si no importa, que m'expreso mejor. A ver, yo he preparado una pequeña lectura en relación al libro que nos convoca y al tema, ¿no? O sea, el tema es sobre el consentimiento. Entonces, de entrada quería decir nada, unas cuantas ideas alrededor de la cuestión del consentimiento,
que tienen que ver con el libro de hoy, pero también con las dos anteriores ediciones, digamos, ¿no? Para pensar en términos generales este término de consentimiento. Entonces, el consentimiento es algo del orden del acto, ¿no? Digamos, es una acción del sujeto que consiste en aprobar o en dar permiso para que otro realice otra acción. Se erige en el supuesto, por tanto, de un ejercicio de libertad. El consentimiento siempre, o sea, digamos, apunta a nuestra libertad de elección. Esta libertad individual me parece que ha ido tomando en nuestros tiempos cada vez más relevancia. Probablemente es un asunto muy contemporáneo, ¿no? En la forma en que hoy hablamos de libertad. Y en nuestros días ha llegado como a límites inusitados, ¿no? Como lo que plantea, por ejemplo, la actual controversia que versa sobre la aprobación de la ley trans, ¿no? En nuestro país. Ahí, por ejemplo, bueno, es una ley que apela a la libertad, incluso de los sujetos, digamos, menores de edad, ¿no? Para elegir su género y, por tanto, tener acceso a los tratamientos. Bueno, es bastante compleja la cuestión, pero creo que es un ejemplo de lo que a donde hemos llegado, digamos, el apogeo, digamos, de este significante contemporáneo. O tampoco solo hay que recordar con qué palabra ha ganado las elecciones la Isabel Ayuso, ¿no? O sea, ni programa político ni nada. O sea, una sola palabra y es esa, ¿no? O sea, que es, me parece importante la reflexión sobre el tema y cómo se liga a la cuestión del consentimiento. Entonces, el consentimiento implica este concepto de libertad y es requerido en relación al otro. Es decir, es un don que hacemos al otro. La necesidad de explicitación también es bastante novedosa, digamos, bastante contemporánea. Entonces, si bien pareciera que todo el discurso sobre la libertad es una conquista indiscutible, inapelable, me parece que este ciclo, en sus anteriores ediciones y en esta, ha querido dar el espacio para entrever las paradojas que entraña, ¿no? esta cuestión sobre la libertad. Entonces, hay una cosa que quería plantear, que es que el consentimiento concierne siempre a la muerte y al sexo, ¿no? Freud siempre decía que la muerte, tanto la muerte como el sexo son dos cuestiones, por así decir, que no tienen representación natural, ¿no? Nada en la naturaleza nos puede decir qué es ser un hombre o una mujer o qué es la muerte. No obstante, ambas cuestiones, el sexo y la muerte, implican nuestro cuerpo, ¿no? Lo conciernen completamente. Entonces, aquí encontramos la paradoja fundamental que encierra el consentimiento, ¿no? Que apela a una libertad individual de algo completamente desconocido, ¿no? De algo que realmente es un enigma muy profundo. El sexo y la muerte son cuestiones, eso, ¿no? O sea, radicalmente desconocidas y que nos conciernen. Entonces, y ahí, por ejemplo, Lacan siempre decía que en alguna medida el sujeto, cuando se acerca a esos bordes de la sexualidad y la muerte, siempre balbucea, ¿no? Siempre no sabe muy bien qué decir. El consentimiento informado, si lo pensáis, es un buen ejemplo, ¿no? O sea, afirmamos que estamos informados, pero ¿qué quiere decir eso, no? O sea, ¿qué quiere? O sea, ¿qué sabemos de eso que va a hacer el médico? Y por otro lado, no podemos, digamos, sin esa firma no hay ninguna intervención, no hay nada. Me parece que también es una buena imagen de... Bien, entonces ya pasando al libro, me parece que el libro de Najat muestra muy bien que el cuerpo es la sede de lo que más se opone a la idea de libertad, ¿no? La aparición de la sexualidad en la protagonista, muy bien relatada, ¿no? Da cuenta de lo que en el sujeto aparece como una irrupción, algo que la concierne, que goza y que también la atormenta. Ese cuerpo es, digamos, la sede de una ansia de libertad que más bien confirma entonces que es un cuerpo sujetado y que no sabe cómo expresarse. Y es allí que aparecen, en ese momento, en el momento de la irrupción de la sexualidad, es allí que aparecen dos síntomas muy distintos, digamos. Dos síntomas, en psicoanálisis nosotros le llamamos también como dos maneras de tratar un asunto, ¿no? Entonces, por un lado,
aparece ese objeto maravilloso que me parece que son las listas interminables de las buenas intenciones y las buenas acciones, este tipo de lista que también hacemos en fin de año, y, ¿no? Pero bueno, en ella aparecen cada semana, ¿no? Y que serían las buenas acciones. Remarco lo de buenas porque me parece especialmente importante esa buena intención, ¿no? Que debería, lo que se debería hacer a partir de mañana, del lunes, dice, para ser amados por los otros, que además son acciones que nunca se pueden alcanzar. El otro recurso que va a aparecer, que luego lo retomaré, es el de la lectura, ¿no? También aparece como la chica empieza a leer vorazmente. Entonces, esta compulsión de las buenas intenciones, que incluyen a la vez en las listas mandatos del otro, lo que el otro espera de nosotros, pero también mandatos de ella misma, o sea, también son cuestiones que ella se impone y cuyo fin es esta obtención del amor, son una imagen muy, muy lograda de lo que en psicoanálisis llamamos el superyo, una instancia de exigencia insaciable que siempre pide más y que difumina la barrera entre lo que es propio y lo que es de afuera. Aquí aparece en primer plano que el primer enemigo de nuestra libertad es el que habita en nosotros mismos, entonces, este torturador insaciable, nuestro enemigo íntimo, que actúa siempre como silenciosamente. O sea, que ahí aparece que nuestro primer enemigo coartador de nuestra libertad, bueno, está en nosotros, ¿no? Me parece interesante eso. Las listas estas, que como decía, aparecen a los 12 años, junto a su sexualidad como desbocada, ¿no? Tal como ella lo presenta, el temor que eso le produce, ¿no? Aparecen las listas porque nunca parecen ser suficientes, ¿no? Pero se ve bien, ¿no? Que están ahí para tratar una especie de descontrol que ella teme de su propio cuerpo, ¿no? Cuando aparece la compulsión en la masturbación, ¿no? Entonces, aquí hay componentes de la propia sexualidad que son rechazados por el sujeto. Entonces, cuando aparece algo rechazado por el sujeto, es que aparece esa voz interna que pide renuncias, ¿no? Que pide renuncias, pero si lo pensáis bien, lo que no desaparece es el componente de la compulsividad, porque es igualmente de compulsivo la sexualidad como las exigencias, ¿no? Como las listas. Bueno, entonces Najat explica bien lo que le sucede cuando su cuerpo de niña desaparece, ¿no? Aparecen las leyes del patriarcado, que la apartan de la mirada de los hombres, tiene que cubrirse, no puede salir si no es acompañada de los menores, de los hermanos. Entonces, ahí esta restricción de la libertad esta vez viene del lado de la familia, ¿no? Este afuera que encarna la familia, también pensemos que también es interno, ¿no? Porque configura lo que va constituyendo su culpabilidad, su vergüenza, ¿no? La ley hace al deseo, decimos, ¿no? En psicoanálisis, así que también se ve bien cómo aparece todo ese deseo que circula a partir del objeto prohibido, ¿no? Y de cómo el secreto, la clandestinidad, todo eso siempre da mucho juego, ¿no? Para la pulsión, está interesante. En el libro se ve muy claro también que el consentimiento de ella al sexo es explícito. O sea, ella tiene un encuentro sexual deseadísimo en el fondo, ¿no? O sea, ella quería, o sea, anhelaba saber qué era la sexualidad, ¿no? O sea, el encuentro con un hombre. Y pensaba que eso le iba a dar una liberación que está claro que no acontece, pero no en ella, porque esa liberación no sucede nunca, ¿no? Es una cosa de estructura, digamos. Y ante su sorpresa también lo que se va a ver es que una de las condiciones para gozar de Najat, de la protagonista, es cierto sometimiento, ¿no? Entonces dices, de nuevo vemos que la sexualidad está ligada a condiciones que no son, por decir así, muy políticamente correctas y que muchas veces el propio sujeto la rechaza. Pero, bueno, podemos pensar que este sometimiento también es una característica de las listas o del machaque este del cuerpo que se pide para hacer gimnasia y dietas, que está ligado a este ideal de lo femenino. Bueno, después, la maternidad también es otro momento en el que el cuerpo le muestra el sometimiento
al que está destinado, ¿no? O sea, su marido no quiere saber nada del terreno de los cuidados, los niños son de las madres en el Islam y en muchas otras partes, ¿no? Y el tiempo y el dinero para hacer lo que se da la gana, pues del hombre. Otra aparición del cuerpo sometido, digamos, se encuentra más adelante, cuando ya se ha producido esta especie de ruptura con la familia y ella está dispuesta a criar a su hijo solo, a emanciparse, y entonces aparecen que pues los imperativos del capitalismo, que trabajar de sol a sol, ganarse el derecho, para ganarse el derecho a sobrevivir. Aquí diría yo que ya no se trata del patriarcado, porque el capitalismo, bueno, lo podemos discutir, pero para mí no es patriarcal. Sin embargo, digamos, el sometimiento está ahí en primer plano, ¿no? La paradoja quizá es que este sometimiento del capitalismo además es un poco más sibilino, porque en la subjetividad contemporánea además hay gente que se cree que es la máxima expresión de la libertad esa, ¿no? Bueno, Najat, por cierto, en la página 15 lo expresa muy bien ella misma, ¿no? Dice, si no existía la libertad y no habíamos hecho otra, y si no existía la libertad y no habíamos hecho otra cosa que escapar de un mundo opresivo para llegar a otro con nuevas formas de dominación. Me parece que es una forma como muy clara de plantear el asunto, ¿no? Entonces, pareciera que la cuestión no tiene salida, ¿no? O sea, que la cosa se jugara entre la tradición patriarcal, en este caso islámica, digamos, y el capitalismo salvaje, en el que acarrea bolsas de segregación cada vez mayores. Entonces, ¿qué pasa, no? No obstante, me parece que el libro muestra muy bien la trampa intrínseca a este callejón sin salida. Porque si dejamos totalmente del lado del otro el poder, aquello que representan nuestras cadenas, y desconocemos que estas cadenas, digamos, habitan en todo lo rechazado en nosotros mismos, pues la solución no tiene salida, ¿no? O estaremos condenados a repetir el patrón del patriarcado o a quedar como a la deriva, un poco desenganchados del otro totalmente. Entonces, la vía que encuentra la protagonista y que no exenta de sufrimiento es la vía del síntoma, ¿no? Que en su caso es su recurso a la escritura. O sea, en esta mujer la escritura le salva la vida, ¿no? Entonces, la escritura que está, por cierto, precedida de aquel otro mecanismo que os decía de la lectura, ¿no? En los 12 años. O sea, la escritura entonces es su síntoma, algo que emerge en ella como una elección forzada. Esto es, digamos, la cuestión de la elección forzada, que es una cuestión fundamental en psicoanálisis. Me parece que es un modo muy distinto de pensar la libertad. O sea, esa me parece que sería como la manera interesante de pensar la libertad. Entonces, ¿qué tiene de, digamos, qué tiene de matizable esta elección forzada? Por un lado, es, o sea, el síntoma lo que permite es hacer un tratamiento de todo eso, de todo eso que nos condiciona, porque evidentemente nadie nace libre de nada, ¿no? O sea, venimos de un sitio y hacer un trabajo con todo aquello que es heredado del otro también. Entonces, aquí aparece para mí una distinción fundamental que hay que hacer y que creo que la novela lo refleja muy, muy perfectamente, que es la distinción entre romper con separarse, ¿no? O sea, una cuestión es romper con la familia, con el patriarcado, con el pasado, en el cual, por cierto, me parece que la amiga encarna muy bien esa salida, que sale como en estampida hacia lo peor, digamos, ¿no? Porque no hay ahí ningún tratamiento de eso. En cambio, me parece que la protagonista muestra bien que en su intento, digamos, de la búsqueda de la libertad, lo que empieza a hacer es un tratamiento de todas esas herencias. Y lo que creo que consigue es justamente poder separarse y poder hacer un tratamiento muy singular de lo que a ella, digamos, de lo que a ella le sucede, ¿no? Y es en ese sentido que el síntoma es, bueno, como os decía, es lo que entiendo como una elección forzada, ¿no? Y que, o sea, vale, pena. Ay,
que se me ha ido. Bueno, exacto. Y que eso implica el, digamos, el mayor grado de responsabilidad con uno mismo y con los demás. Esa es la diferencia con la libertad que se vende, ¿no? La libertad que vende el capitalismo, ¿no? Que es más o menos yo y después yo, y es con esa imagen narcisista de la libertad, ¿no? Por tanto, en esa elección forzada lo que tenemos es que esa libertad implica además un grado de responsabilidad con uno y con el otro, que no tiene que ver con las listas, porque en las listas lo que tenemos es una especie de sometimiento a hacer lo que el otro espera de mí, ¿no? O sea, a transformarme en lo que el otro espera de mí para ser amado. En cambio, con la producción de lo que hacemos en el síntoma, llegamos a la gente, ¿no? Y conseguimos esa cuestión del amor, que es tan fundamental también. Porque me parece que, no sé, o sea, yo creo que la gente, haga lo que haga en la vida, todo el mundo, no sé, al menos es mi experiencia escuchando gente, todo el mundo lo que dice es, a mí lo que me gustaría es ser útil a los demás, ¿no? Es una cosa muy general. Entonces, ahí está la cuestión, ¿no? Que con el trabajo sobre el propio síntoma, uno logra uno puede lograr ese lazo con el otro, esa transmisión, ese nivel del amor, que no quiere decir renunciando a lo que uno es, sino siendo lo más, digamos, genuinamente uno mismo, pero sin estando en el mundo, ¿no? Estando en el mundo y estando. Bueno, eso es un poco lo que quería decir y si os parece, no sé si me he enrollado mucho. No, Irene, muy interesante. Solo diría una cosa y le doy la palabra a Carlota. Tu situes a algú d'aquesta elecció forçada del símptoma de la protagonista, però que podríem dir que també de la pròpia Najat com a escriptora, i que és el seu treball, el seu símptoma, que és l'escriptura, també. Sí, em sembla que la novel·la, tot i que ella mateixa diu que no és exactament, però sí que està teixida, no?, amb elements de la seva pròpia biografia, i això és bastant, no? Bueno, diguem, es deixa llegir allà. I ho dic perquè en una entrevista ella deia literalment que amb ella la va salvar la lectura, no? En una casa on no hi havia llibres, ella deia, jo podia anar a la biblioteca a buscar llibres i a partir d'aquí, perquè li pregunten per què ets escriptora i ella diu perquè vaig ser una gran lectora i pràcticament es va decantar el voler escriure perquè havia llegit molt. En aquest sentit et dic que hi ha algú del que tu estàs dient del protagonista que també connecta amb l'autora. Però li donem la paraula a la Carlota. Gràcies, un plaer escoltar-vos i sumar-me en aquesta conversa sobre aquesta novel·la. Moltes gràcies per la invitació. I agafant potser el fil justament del que just ara dèieu, potser m'agradaria començar, jo tinc ganes com de comentar quatre imatges que m'han quedat com fortes en relació a la novel·la, i la primera precisament és aquest desdoblament del protagonista o de la figura protagonista, de la vivència central de la novel·la, que en realitat no recau en una sola, en un sol personatge, sinó clarament en dos personatges que sembla que s'emmirallin, no? Aquestes dues amigues. I això jo també, vinculant amb les dues sessions anteriors del cicle, per les que les pugueu haver seguit, m'ha semblat un contrast interessant en la mesura que les altres dues novel·les clarament eren experiències brutalment solitàries. És a dir, que la dona que pren la paraula per processar d'alguna manera en aquest treball salvador, diguéssim, terapèutic fins i tot, no? I de la fabulació i de l'escriptura de la seva ferida, del seu trauma, del seu abús, en aquells dos casos descriu una vivència i un procés terriblement solitari. I en aquest sentit m'ha semblat interessant l'aposta de la Najat per traslladar l'experiència a dues amigues que d'alguna manera semblen un mirall l'una de l'altra, clarament són complementàries en moltes coses, no és que siguin idèntiques ni molt menys. Fins i tot hi ha una tercera amiga també, en realitat, per les que hagueu llegit la novel·la, ella, hi ha aquest punt coral de que no està parlant d'una persona excepcional, sinó precisament jo crec que aquesta idea de situar-ho en les amigues
et fa molt més evident que està parlant de tot un col·lectiu, de tota una comunitat i de tota una generació, que està parlant de moltes dones, no d'una dona que li ha passat una cosa excepcional, sinó de moltes dones a qui això els passa. I com cadascuna d'elles pot entomar-ho, i ell es fixa en tres rebels, diguéssim, en tres dones que d'una manera o altra intenten esquivar aquesta mena d'imposició, d'opressió absoluta que no les deixaria fer un camí d'emancipació o de llibertat, no? Però sobretot se centra en aquestes dues figures que trobo que la imatge de la portada en aquest cas ha sigut molt encertada també, perquè hi ha moments que no saps gairebé si qui és qui, no? Si està parlant de l'una o de l'altra, o es projecten l'una a l'altra, i en aquest sentit trobo interessant també aquest comentari que li feies a la Irene sobre la possible trasbàs o projecció, suposo que podríem dir clarament en llenguatge psicoanalític, no? Entre l'autora i el personatge, i entre el personatge i l'altre personatge, o sigui, és una mica aquesta idea del joc de miralls, no? I de que l'escriptura és una gran oportunitat per fer això, per projectar-te en una figura que es projecta en una altra figura, i com potser aquest és que és un mecanisme salvífic en si mateix, diguem, que aquesta capacitat de separar-te també té a veure amb aquesta capacitat de projectar-te, no? De que aquest trauma que estàs vivint tu el veus en una altra persona o el reconeixes en una altra persona, per tant pots començar a parlar-ne perquè pots parlar-ne amb ella, i pensava fins a quin punt això, fins i tot aquesta, és potser el fet de tenir aquesta amiga i de contrastar les opcions que pren l'amiga en relació a les que pren ella mateixa, potser és clau en la supervivència de la narradora, a diferència de l'amiga, que és més atrevida i és més, diguem-ne, agosarada en les seves opcions vitals, però en realitat acaba morint precisament, potser també precisament per això, mentre que ella, gràcies a aquest contrast i a aquest suport continu, i a l'escriptura, evidentment, acaba podent sobreviure, no? Aleshores, em semblava interessant com aquest primer aspecte també de no situar a la dona sola, que ja és un dels aspectes gairebé com inexorables de la victimització, sinó situar-la amb una amiga, amb una acompanyant, amb diverses acompanyants d'experiència, no? Fins al punt que també m'he arribat a plantejar en moments si aquesta amiga és real o no. Fins i tot parlo dintre del món de la ficció, ja no parlo del nivell autobiogràfic, que per les declaracions de la Najat sembla que, a més, clarament hi ha un homenatge. Hi ha un homenatge, com pots explicar? Sí, hi ha un homenatge a una amiga que ella va tenir quan va arribar a Vic amb 9 anys, i que la primera nena que la va acollir a l'escola, es van fer molt, molt amigues, va ser, ella diu, la primera persona que em va permetre vincular-me en la societat nova que jo arribava, però que en l'atemptat que hi va haver a Vic de l'ETA, aquesta amiga va morir, i ella d'alguna manera fa l'homenatge a aquesta amiga que durant 3 anys va ser el seu enganxe en aquest nou món on ella havia aterrissat. Sí. I ella ho explica així en un dels seus. Sí, per tant, evidentment hi ha un suport autobiogràfic i a més molt commovedor, però trobo que fins i tot en el món ficcional de la novel·la, jo abans de sentir aquesta història, pensava que es podria arribar a llegir la figura d'aquesta amiga com una amiga imaginària també, que t'arribes a plantejar en moments. És tan forta aquesta sensació de projecció i de mirall i de diàleg intern que ella té amb ella. Clar, tu fins al final de la novel·la, i perdoneu per les que no l'hagueu llegit, és un spoiler amb tota regla, però no saps que aquesta amiga ha mort ja, no? Però això és amara l'escriptura, d'alguna manera tu t'adones que està sempre amb una mena de clau de passat i d'elegia i d'emoció que d'alguna manera et desprèn que aquesta persona ja no hi és, i fins a aquest punt de pensar podria arribar a ser imaginària, no? Aleshores, per començar, em semblava molt interessant, o volia posar el focus en aquesta idea, no? Del desdoblament, que té moltes lectures per mi com a persona de teatre, evidentment hi ha fins i tot la més simple de persona a personatge, no? De tu et vol que t'identifiques en un personatge que n'invoca un altre, i aquesta idea de joc de miralls i de projeccions una mica infinit, i l'aspecte salvífic que té això, no? Després, la següent imatge que pensava com parlar-ne també, i que tu també, Irene, hi has citat, evidentment, que per mi és una altra de les primeres imatges que em queden amb força de la lectura de la novel·la,
és aquesta idea del cos com a camp de batalla, no? I aquesta imatge em va portar molt al cap un vers del gran poeta, cineasta i dramaturg italià Pierpaolo Pasolini, que en un vers molt famós diu: jo vull llançar el meu cos a la lluita. I de cop vaig pensar que, amb tot lo emocionant que és, sabent per poc que sàpigues de la història i de la imaginària de Pasolini, aquest vers, de cop se'm va fer com cruel pensar, bueno, els homes han tingut el privilegi de decidir llançar el cos a la lluita, fins al destí terrible de Pasolini, diguéssim, no ho estic exalçant, eh? Però que fort que les dones en general ha estat el contrari, el cos ha estat l'espai de batalla, no? Ha estat el camp de batalla, no hem pogut prendre l'elecció sí o no de sortir, de posar el propi cos a la lluita, sinó que el cos és l'espai, el territori de conquesta, diguéssim, i de batalla moltes vegades, i l'objecte de violència, no? Com sabem, malauradament, contínuament. I en aquest sentit penso que és una novel·la molt clara i d'una manera molt, com dir-ho bé, poc truculenta, poc sensacionalista, poc no burxa en la ferida, però la mostra amb tota la seva claredat i el seu aspecte més quotidià i més reconeixible, que, no? En tota aquesta tirania, diguéssim, i exigències de primar-te, de respondre als cànons estètics que en unes adolescents, que són al principi, i la història acaba, diguéssim, encara amb la seva plena joventut, doncs és una imposició contínua que les porta fins a l'anorèxia, fins a la bulímia després, o sigui, un continu, sembla una mena de crònica terrible de l'automaltractament al cos. Inclús més enllà d'aquest microcosmos on ella viu, no? Aquesta tirania del context, exacte, del món en el que vivim. No? Exacte, és que a més quan deia això d'aquesta imatge del el cos com a camp de batalla, trobo que és molt interessant el fet de que això té com dues esferes, la del propi cos i aquest continu engreixar-se, primar-se, aquesta sexualitat imposada, l'esport, etc., la perruqueria, els cabells, el cobrir-se, evidentment, etc., però després també en una esfera més àmplia en relació a l'espai que habiten, no? Que tu has dit molt bé, ella fa aquesta expressió també molt punyent de la perifèria, no? Aquesta idea de són vides que passen ja no a la primera perifèria, sinó als marges dels marges. Per això també és molt interessant els viatges que la protagonista comença a fer al centre de Barcelona, no? La idea de com es relaciona tot aquest espai de llibertat i de possibilitat de llibertat o d'emancipació en relació a aquests possibles viatges com el centre de l'espai, no? Per tant, hi ha una violència sobre el propi cos i una altra sobre què puc fer jo en l'espai, no? I aquestes imatges també molt, molt potents que dona a la perifèria de la perifèria són torres molt altes amb pisos amb sostres molt baixos, no? Aquestes vides com asfixiades no només en els seus propis cossos sinó en els espais on estan recloses, no? I en aquest sí, sentit... On ella diu que normalment, ella diu perifèria de la perifèria, perquè normalment hi ha una via de tren que separa, sí. Hi ha un riu que separa, sí. O sigui, hi ha alguna cosa física, sí, sí. Que fa una barrera, que és una barrera per dificultar, sí, sí. Aquest sortir a fora. Sí, sí. De fet, en el... També us... Ara m'avanço un moment, però volia parlar d'un llibre per qui s'interessi en el món d'aquesta autora. Fa molt pocs, fa un any o dos només, va escriure un manifest, o així es subtitula, que es diu Sempre han parlat per nosaltres, on d'una manera molt més explícita, sense l'empara de la ficció, diguéssim, pren la paraula ella i explica la seva experiència d'infància, que penso que és molt reveladora en aquest sentit d'això que dius, de com en una boda ella recorda que al mig del pati s'estenia una cortina perquè durant els 3 dies de celebració els homes estaven en una part i les dones a l'altra part, i les dones, tota la seva intriga era saber què passava a l'altra banda, i que aquesta cortina al mig del pati per ella és com un leitmotiv de la seva vida, que sempre hi ha aquesta barrera, després és el vel, evidentment, però agafa mil formes de el tancament, en realitat, l'empresonament, no? D'aquest límit de tu no pots veure el que hi ha més enllà, no pots passar més enllà d'allà, t'has de quedar aquí. I en aquest sentit sí que penso que aquesta lectura que tu fas de, diguem, més crítica i més subtil i més complexa de la idea de llibertat,
em sembla que tot el que ella transmet és molt més frontal, diguéssim, perquè la seva experiència és de moltes formes d'empresonament, de moltes formes de barrera, de tanca, de cortina al mig del pati, d'aquí no pots passar, no? I que hi ha una part molt important de la seva obra que es diu: jo vull trencar aquesta cortina, és igual, i no relativitzem el valor de la cortina o de la barrera, no? perquè per mi ha estat simplement una presó, i que hi ha molt de la... Vull dir que sí que diria que la seva aposta fonamental és d'alliberament i d'emancipació. Segur que són paraules que són molt complexes i avui en dia, no? però que ella en aquest sentit està fent una aposta molt forta i molt clara. No? I en aquest sentit m'agradaria, com a tercer punt, parlar una mica d'aquesta idea del consentiment, que per mi també ha estat realment molt interessant veure la seqüència de les tres novel·les i de les tres converses, i de qüestionar aquesta paraula, no?, que avui en dia és tan important i tan positiva en molts sentits i valuosa per contra de la imposició. Però jo tenia una mica la sensació, en relació a la novel·la, que em sembla que us ho compartia el dia que vam parlar la primera vegada, de dir: ostres, tinc la sensació que aquesta novel·la està en un món que és anterior a la idea del consentiment. O sigui, que és difícil dir com actua aquí. Clar, hi ha moltes vegades que a ella se li imposen coses sense el seu consentiment, contínuament, en realitat. És una història d'opressió contínua, no? I de lluites contínues de les protagonistes per trencar aquestes imposicions. Però em feia pensar en això, en dir: tu pots consentir. La idea de consentiment parteix de que hi ha una proposta o una opció en la qual tu pots dir sí o pots dir no, i la idea del consentiment és: anem a cultivar el fet que tu puguis dir sí, que només fem les coses si tu dius sí. Aquesta cultura del consentiment informat, o inclús en un text que llegia molt recent sobre el consentiment, parla fins i tot de consentiment entusiasta, de que cal potenciar el consentiment entusiasta, que no n'hi ha prou amb que diguis sí perquè no tens més remei, o perquè, com es deia en una altra conversa, perquè és el mal menor. La idea positiva del consentiment és que tu fas allò que vols amb convicció, amb entusiasme. Però, evidentment, com tu destacaves al principi, això té moltes falles, no? Hi ha molts moments que no sabem, no tenim prou informació per si és sí o no, o potser diem que sí, però en realitat no voldríem, o diem no, però de fet voldríem, o desitgem coses que ens fan mal. Evidentment és una situació molt complexa, però la sensació que tinc és que en l'univers d'aquesta novel·la és com que a les protagonistes no se'ls dona l'opció de triar, no hi ha una opció de tu vols sí o no. És un món que tots són imposicions. Aleshores, és com que la idea del consentiment no existeix, perquè no existeix la idea de tu tens paraula, tu tens dret, tu tens llibertat d'expressió i llibertat, sí, però, de pensament. Però mira, jo pensava que hi ha un moment de la novel·la quan ella vol seguir estudiant, perquè ella diu: hi ha una professora que confia en mi, i que no com moltes de les professores que diuen: bueno, aquestes nenes, perquè no tinguin problemes en el seu context, pues els, que puguin treballar de cosetes que no tinguin problema. No, una professora diu: aquesta noia val, aquesta noia pot estudiar, però ella necessita la signatura de la seva mare. Llavors, em sembla molt interessant com ella fa que la mare vagi a signar perquè ella pugui anar a estudiar, i ella diu: segurament la meva mare no s'està donant compte que està signant perquè jo pugui separar-me d'ella, no? I per tant, sí que hi ha moments on ella ha de prendre decisions, i on ella d'alguna manera diu sí i diu no a coses que es troba, no? I que probablement la possibilitat de poder escollir, i la possibilitat de dir no, més que la possibilitat de dir sí, no? Crec que ho comentàvem amb la Irene, no?, el dia que vam fer el debat previ, no?, que ens vam trobar, perquè sempre hem plantejat el consentiment al voltant del sí és sí, però potser la dificultat és dir no. No sé, com ho veieu? Sí, jo volia justament una mica assenyalar això, no? que aquest valor... Perdoneu que digui una cosa que sembla
una obvietat, eh? Però positiu que donem el sí i negatiu que donem el no, potser s'han de qüestionar i a més, això, entendre que hi ha un pas previ que és poder plantejar el dilema i poder prendre la paraula, no? I reprenent aquest títol de l'Anejat, sempre han parlat per nosaltres, només pots dir sí o no si pots parlar, si algú parla per tu, clar, si tens veu, i per això enllaçant amb aquest final teu també, Irene, crec que el final de la novel·la és molt explícit en el sentit que ella pren la paraula, per una banda, com ha estat fent contínuament amb la seva formació com a lectora i com a escriptora pel fet d'escriure, i en paral·lel a això acaba parlant precisament d'haver trobat un psiquiatre que la pot ajudar i que la teràpia també l'ajuda en aquest sentit a començar a poder explicar la seva història i parlar per ella mateixa, que al final sembla també una cosa que donem per descomptada i que no està donada per descomptada. No tothom té una veu en l'espai públic, no tothom té una veu ni tan sols en l'espai íntim moltes vegades, i aquest tenir veu és el que possibilita dir sí o dir no. Però el problema és que moltes vegades estem demanant consentiment a subjectes que no els estem otorgant veu, o com es qüestionava l'altre dia amb el tema dels menors, un menor, o deies tu, amb la... Per exemple, no? En el cas dels menors respecte a la llei trans, pots dir sí o pots dir no, estàs capacitada sempre per prendre aquesta decisió, o de quina manera es defineix qui pot tenir veu i la seva resposta és vàlida. Donem per suposat que d'entrada tothom, Declaració dels Drets Universals Humans, no és així. Hi ha una gran quantitat de persones, i molt especialment dones, o gent, persones de gènere expansiu, que no se'ls dona la possibilitat de tenir una veu pròpia, i per tant la pregunta del consentiment està, diguem-ne, fora de lloc, no? I en aquest sentit només volia també, ara que parlaves de la llibertat, volia confessar aquí entre dues psicoanalistes com una mena, no és un lapsus, no sé ben bé què és una associació, però que a mi em resulta molt forta, i ara que s'ha explicat això del el sexe i la mort, a mi em passa una cosa, que és que sempre que sento l'expressió el dret d'escollir, que sobretot això ho vaig identificar en relació al procés, quan es va començar a parlar a nivell polític contínuament d'aquesta idea, no?, del dret d'escollir. Per la meva cultura teatral, resulta que jo això em porta directament a una obra que en realitat no vaig veure encara, era jove, però que va fer el Josep Maria Flotats, potser algú de vosaltres la teniu present, i que el tema era l'eutanàsia. I per tant, jo sempre que sento el dret d'escollir, que seria una cosa tan positiva i vitalista, en el sentit que tu pots escollir el teu sí, per entendre'ns, no?, qui vols ser, què vols fer, el dret d'escollir com un gran acte de consentiment entusiasta, positiu, a favor d'alguna cosa, en realitat la imatge que em ve és escollir morir, i és com una paradoxa o una mena de cosa d'humor negre una mica, no? Que el dret d'escollir és escollir morir, que tu deies, parlaves, no? Em sembla un exemple brutal aquest que acabes de dir, perquè realment, o sigui, el consentiment més, o sigui, el primer consentiment que no tenim és la vida, no? O sigui, ningú ha demanat néixer, no? I igualment estem aquí i te les has de veure, no? Per tant, és interessant que l'únic que està, no?, al final, no? Posat sobre la mort, clar, i ja és un gran debat ètic, no? Però dèiem que segurament heu sentit fins i tot aquest cas, que segurament és un cas així estrambòtic, però que ja s'ha donat a l'Àsia, no em feu dir on, però d'una persona que ha demandat als seus pares perquè ell no havia demanat néixer, no? I vull dir, arribant a aquest extrem de paradoxa, no?, de jo no he consentit a la vida o per néixer, bueno, això ja ens porta quasi a un terreny filosòfic absolutament, no? Però aquesta idea de que la capacitat d'elecció té a veure amb el reconeixement teu de subjecte i de tenir una veu pròpia, no? I potser l'última imatge, si us sembla, per seguir enllaçant amb coses, ja que tu has parlat d'aquesta escena amb la seva mare i amb el fet de demanar a la mare indirectament consentiment, en realitat per poder-se separar d'ella i del seu món, també trobo molt interessant aquesta idea, per una banda, que has tocat al principi, de consentiment fins quan, i una idea de la qual crec que s'ha parlat menys en aquestes xerrades, però que és aquesta idea de la prescripció, no?, d'una cosa que ha passat abans, tu vas consentir, però potser anys més tard ja no consenteixes allò que et va passar. I com juga això, no? Tu vas dir que sí, però ha passat el temps, ha passat la teva vida, i ara voldries haver dit que no, o penses que hauries d'haver dit que no, quina càrrega té això?
I això també lligar-ho amb la idea de la maternitat, en el sentit que, de fet, aquestes protagonistes, molt joves, ja són mares. I, de fet, tenen històries també una altra vegada molt complementàries, molt diferents. Una té una filla, una té un fill, una cria el seu fill amb ell, el té enganxat tota l'estona, l'altra, en canvi, el dona a la seva mare i perd la seva filla, diguem. I tot i que no arriben a fer, no s'arriba a fer un tema en la novel·la de... Què és el que ara aquesta protagonista narradora transmetrà al seu fill, que en aquest cas està identificat com a noi. Per mi sí que ha sigut un pensament en relació a aquesta idea de la durada, també del consentiment, del fins quan, i de l'impacte que m'han fet a mi també les sessions, ho he de dir, de pensant en la història de la meva vida, i suposo que cadascú de la seva, no? de a quines coses has consentit i com et relaciones ara amb elles. Aquesta idea també de potser l'espai de responsabilitat més gran que tenim no és només en relació a què diem que sí o què diem que no, sinó a com ens relacionem amb allò que ens han transmès i què transmetem nosaltres. Perquè nosaltres difícilment podem canviar allò que ens ha passat, allò que ens ha passat. Però podem fer alguna cosa diferent respecte al que farem nosaltres i a què transmetem nosaltres. I això crec que... generacionalment és molt fort aquesta sensació, no? De tu, la teva infància no la pots canviar, però ara t'estàs relacionant amb una nova infància, siguin els teus fills o persones més joves que et trobes, no? Aleshores, què fas tu en relació a allò que tu has rebut i el que passes i allò que tu has consentit en el passat? Com ho transfigures respecte a... perquè ara ets tu un adult en relació a gent més jove, com ho transmets? Penso que aquí hi ha també un gran espai de responsabilitat, sí, molt interessant. Molt interessant, això que dius, perquè la Najat diu que el paper de les mares és un paper molt difícil, perquè tenen per una banda aquesta funció social d'educar-te perquè incorporis les normes del teu entorn, i per tant, per incorporar les normes d'aquest entorn, doncs a partir de que tens la regla t'han de dir no surtis, no pots fer, els homes són dolents, vigila, no? I ho han de fer perquè tu puguis seguir dins d'aquesta cultura, però alhora ella diu que les mares et donen un marge de deixar-te fer perquè saben que en el fons tu has de poder fer altres coses, no? Quan elles han estat tancades a dins de casa seva i han hagut de deixar de fer moltes coses que potser haurien volgut, no? I d'alguna manera ella diu com a filles, com a filla, ella ha demanat comptes a la seva mare, no? D'alguna manera. I ella té un llibre que no sé si l'heu llegit, que és el de La hija extranjera, la filla estrangera, que explica la vida de la mare, diguéssim, no? De com la mare arriba amb un matrimoni pactat, però ja arriba a partir tancada, no? Tancada en aquest món. I ella té com aquesta idea de com no perpetuar aquest sistema, no? Què pot fer ella per no perpetuar aquest sistema? Crec que bé, sí, a mi ara... I una vegada més crec que l'escriptura és clau en això, perquè una cosa que pot fer cada persona és en les seves relacions presents, en els seus vincles afectius i personals i socials, laborals, etc. Però un altre és que l'espai de l'escriptura és un espai de projecció i de transmissió que sabem el valor que té, no? Literatura i psicoanàlisi, o sigui, molta de la nostra cultura ve per la lectura i per les paraules que ens arriben a través dels llibres, i això sí, fa un camí que va molt més enllà de tu i que traspassa, efectivament, traspassa llengües, fronteres, moments, té una perdurabilitat i un valor, la paraula escrita, que la farà arribar a moltes altres dones, persones de molts altres llocs. Vull dir, inclús és que és infinit, realment ja no és controlable, no? Tu poses un llibre al món i això té un efecte, i per exemple, per anar a la història del feminisme, clar, al final és un teixit d'accions per una banda i d'actituds vitals, però també de llibres, de lectures, de textos i de transmissió de paraula escrita. I sí, jo també, mira que jo sóc, clar, una persona de teatre,
tenim aquesta doble eina de treball contínuament també, no? La de l'acció viva i efímera completament, però moltes vegades arrelada en un suport textual que és allò que ens anem transmetent en realitat, no? I que li tornem a donar vida i ho hem de rellegir, ho hem de versionar, ho hem de canviar, hem de prendre decisions, això ja no ho vull muntar, això sí, aquí em falta una cosa que vull dir, doncs necessito escriure, és un espai de treball continu, no? Però... Sí, donem la paraula al públic, no? Us sembla bé si algú volgués intervenir o fer alguna pregunta... algun comentari, allà hi ha un micròfon que... Sí? Sí. Qui vol parlar? La Clara. Ah, aquí davant, aquí davant. Espera que ara te l'obren. Me ha gustado mucho la referencia que habéis hecho a la cuestión de la madre, ¿no? Y la relación madre-hija, porque efectivamente las madres son las culpables, entre comillas, de transmitir todos esos valores, las responsables y las depositarias, ¿no? De transmitir esos valores a las hijas. Lo cierto es que... Si la madre se desvía un poco de ese tal, el marido la maltrata, le da palizas, etc. Pero es verdad que hay, ya que hablamos de consentimientos, también ese consentimiento callado y sutil de la madre, ¿no? De ir a firmar. Ella era analfabeta, no sabía lo que estaba firmando, pero en realidad sí que lo sabía. Necesito tu firma para matricularme, es decir, que... estaba consintiendo, ¿no? Y ella en una entrevista que escuché, de estas entrevistas que están en internet, dijo que al presentar un libro, al terminar, me parece que era este libro, se le acercó una joven magrebí que dijo que venía con su madre, que dijo que también era del RIF y que le había gustado tanto el libro y tal, y que ya estaba muy satisfecha de que... Dice, y a mi madre también le ha gustado mucho. Dice, y esto a la Najat la emocionó completamente, ¿no? Uh-huh. Esto por un lado quería decir. Y luego que también me ha gustado en el libro que más allá de toda la historia densa, pesada, ¿no? que transmite del patriarcado, del fundamentalismo, etcétera, la religión y la opresión... Está algo que está en todos los cuerpos y en todas las adolescencias, ¿no? Que es el descubrimiento del propio cuerpo, del propio goce, del deseo errático que en la adolescencia no se sabe muy bien cómo orientar, cómo no. Y, bueno, también ciertas errancias del deseo, ¿no? Que en el caso de la amiga llegan a ser realmente autodestructivas. En su caso, pues hay momentos en que también que ayuda a entender también todo ese proceso de la adolescencia que me parece que es interesante más allá de lo cultural, ¿no? Molt bé, gràcies, Clara. Algú altre volia intervenir o fer? Allà hi ha una matxacada. Hola. Yo quería preguntar por la figura de la amiga, que ya la habéis mencionado, y en concreto una parte... Yo leí el libro hace ya un tiempito, entonces no sé si es que no recuerdo bien, pero se me quedó así como un poco en blanco, como un cierto interrogante en torno a un episodio a partir del cual ella se queda sola, o por lo menos yo así lo entendí, ¿no? Por supuesto. Que creo que es en el encuentro cuando ya están las dos como un poco desahuciadas más o menos, ¿no? Ella está intentando sostener a su hijo pero siempre con el apoyo de la amiga que ya ha perdido a su hija, y hay un momento en el que se encuentran desde lo sexual, me parece, no sé si se dan un beso o algo así, y ella creo que dice algo así como al fin, y a partir de ahí se produce como que desaparece la amiga hasta el punto de que muere, ¿no? Finalmente esto a mí me generó bastantes interrogantes. Tampoco sé muy bien por qué, o sea, pero quería preguntaros a vosotras un poco si
¿Cómo habéis leído eso? Si es que ahí habéis... Porque me sigo preguntando y ahora os lo pregunto a vosotras. Eso de el encuentro con la amiga, que yo también me preguntaba en el momento si era imaginaria o no, ¿no? O sea, ¿qué ha podido pasar ahí para que de repente se quede sola? O sea, el resto del libro está como acompañada, pero cuando se encuentra con ella, como que al fin obtiene lo que estaba deseando, por decir algo, se queda sola, ¿no? Como que, o por lo menos así lo leí yo. Parece que, bueno, es que sí, que es fundamental esta amiga que juega, es un poco como juega con un papel de ideal del yo, ¿no? Que decimos en psicoanálisis, o sea, ella está formando su propia identidad y hay un apoyo en un igual, porque, digamos, la madre no va a servir ahí para, ¿no? Sino más bien ella es la que ella desearía ser, ¿no? Porque ella le ve todas las virtudes a la amiga, ¿no? La valiente, o sea, toda la que no carece, o sea, la que no tiene las limitaciones que ella continuamente vive en ella misma, ¿no? Entonces sí, me parece que es muy interesante, ¿no? Y que imaginaria o no, pero lo que me parece muy interesante, perdón, de este personaje, es que ella es la que tiene los padres liberales, o sea, es la que tiene los padres que la entienden, que le permiten, ¿no? O sea, justamente la amiga es la que no tiene, o sea, o la que tiene muchos menos impedimentos y trabas y para, digamos, para ir haciendo el camino en la vida, ¿no? Y se ve bien que la cuestión está ahí. O sea, a mí lo que me parece importante señalar es que, o sea, la cuestión de las cadenas que nos ponen en la vida es que no porque si no acabamos en el tópico del Islam y no sé qué, no, ni el Islam ni nada. O sea, quiero decir que a mí eso me parece que es una cosa estructural al sujeto. O sea, para el sujeto vivir cuesta, ¿no? Es complicado. Entonces, esos impedimentos van a aparecer de una manera u otra, porque cuando no te permiten es un impedimento, y cuando te permiten, que también lo escuchas, es nunca me abandonaron, ¿no? O sea, nunca, o la libertad que me dejaban fue leída como, digamos, un abandono, o sea, que nunca está la medida correcta de eso, ¿no? Eso me parece interesante, porque lo que se ve bien es que, sin embargo, lo que sí que es singular de ella es su decisión de no hacer lo que hizo su madre, de alguna manera. Es una cosa de ella, porque seguramente podría haber, o sea, estaba en su opción hacer lo mismo. O sea, toda esa, digamos, todo el aspecto trágico también corresponde mucho al sujeto que se pregunta quién es, ¿no? A quién, a la búsqueda del sujeto, ¿no? Entonces, y me parece que sí, que esa amiga. Y la cuestión del enamoramiento es muy buena, porque esa especularidad casi, esa forma de apoyarse en el ideal del otro, ¿no? De ver en la otra la perfecta, la que. Gran mecanismo neurótico, eso, ¿no? Entonces, lo que la cuestión del enamoramiento es muy, también muy típico, ¿no? O sea, porque. Ella a mí, bueno, sé, me parece que sutilmente, sin decirlo, también hay una pregunta por la elección sexual, o sea, por la homosexualidad o no, tal. Y ella misma, por ejemplo, el chico que elige es amigo del novio de la amiga, ¿no? Se parece, hasta en eso, ¿no? Hay como una especie de copia para no alejarse de ella, ¿no? Sí, pero me parece que justamente cuando se concreta ese momento, la cuestión ya se ve que no era esa, creo, ¿eh? Para mí, yo tal como lo... Yo estoy de acuerdo que, que la cuestión no era esa, y además ella dice algo en relación a mi amiga sufría mucho más de lo que yo me había dado cuenta. O sea, que eso todo tan idealizado de mi amiga, la liberal, la que puede montar su peluquería, la que sus padres la dejan salir, la que no tiene tantas trabas, en realidad ha tenido dos parejas que no han ido bien, este hijo que no se puede ocupar de él, y estaba sufriendo muchísimo. Y ella, al final del libro, dice literalmente, me sabe mal no haberme dado cuenta de lo mal que lo estaba pasando mi amiga. Porque ella solo veía como esta parte bonita, ¿no? Esta parte de la referencia de yo quiero ser como tú,
pero la otra no hablaba de todo su malestar, ¿no? Allí había una palabra. La vostra conversa m'ha produït un efecte curiós en relació al llibre. Me l'ha fet molt més lleuger. M'ha permès recordar-lo d'una manera molt més amable. I això us ho tinc que agrair perquè ha estat molt bé la vostra conversa. A mi m'agradaria que tornéssiu, que poguéssiu tornar a parlar, a discutir si aquesta obra és de l'època del consentiment o no, i en què us sembla que es pot tallar el tema o com separar una època d'una altra, no? Consentiment. Això ho heu dit en la conversa. Sí, jo he dit que em semblava gairebé prèvia a la idea del consentiment. Vols dir això? Et refereixes a això? Clar, jo en el meu cas parlo d'una impressió meva, el pensar, haver llegit la novel·la i pensar, vaig a pensar en aquesta obra en relació a la idea de consentiment, hi havia com un xoc de dir, però és que aquesta obra, tot l'univers mental d'aquesta obra està situat abans de la paraula consentiment. Aquestes noies ningú els hi pregunta mai si volen o no volen res. Al contrari, diguem, justament tota la lluita d'aquestes noies és per escapar d'un món en el qual no tenen veu, no se'ls hi pregunta res, i és més, se'ls imposa tot, és a dir, sí que se'ls hi diu tot el que han de dir que sí. Inclús una altra idea, a veure si ho sabré dir senzill, perquè és que jo mateixa no ho sabia explicar molt bé, però a veure si ho explico bé. Clar, la idea de consentiment actual, que per si a algú li interessa, jo la petita recerca bibliogràfica que he fet està en un llibre tret de la xarxa de biblioteques de Barcelona, La paraula més sexy és sí, de la Shaina Joy Mahlus, que és una americana instal·lada a Barcelona, i tota la idea que aquí es desenvolupa, que jo per primera vegada la vaig sentir als Estats Units justament fa uns quants anys, i per exemple molt important avui en dia en el nostre terreny professional, per exemple de les arts escèniques, introduir la idea de treballar des del consentiment. Ja sabeu que això és un tema terriblement, terriblement vigent en aquest moment. A mi, quan la vaig sentir per primera vegada, això fa tot just 3 o 4 anys als Estats Units, com una paraula molt nova. Així com, per exemple, també us ho dic, em va sorprendre molt que en el territori tant de les arts escèniques com de l'audiovisual, del cinema, etc., tenen ja una professional o un professional que és la persona que s'encarrega del que ells en diuen intimacy, la intimitat. I això vol dir que hi ha una professional en la situació d'assaig, sigui per teatre o per un rodatge, que s'ocupa específicament i professionalment de vetllar perquè ningú se senti violentada en la seva intimitat, que vol dir bàsicament en els territoris de violència o de sexualitat, que clar, són la major part de l'interès del conflicte dramàtic moltes vegades, no? I ho vaig trobar com apassionant, i aquestes coses de dir, ostres, Estats Units sempre va com en algunes idees o en algunes actituds molt per davant nostre, i després aquesta cosa també de la doble moral, no? De la societat més violenta i més reaccionària i més tal en moltes coses, són els que parlen i els que elaboren la idea de treballar amb la intimitat i de valorar la intimitat i de treballar amb el consentiment, no? Aleshores, tot això per dir que, en qualsevol cas, aquesta idea del consentiment tan actual té a veure amb la idea aquesta de qualsevol experiència sexual o qualsevol proposta gairebé de fet de la mena que sigui, que tingui a veure sobretot amb el tracte físic, he dit el tracte, no el maltracte, sinó amb el tracte físic, ha de passar per ser consentida, i com us deia, consentida amb entusiasme, no només consentida perquè bueno, passivament m'ho fas i jo no dic res. Tu m'has de dir explícitament, vols que et faci això? I jo t'he de dir sí, em ve molt de gust. I clar, hi ha molt debat sobre això avui dia, no? Però és que aquestes soles paraules, imagineu-les en relació amb l'univers d'aquesta novel·la, estem tan a les antípodes que no només no se'ls hi pregunta, sinó que se'ls hi dictamina
on no pots tenir cap mena de vida sexual, ni d'experiència, ni de trobada. De fet, ni tan sols pots anar amb el teu cos a l'aire, amb màniga curta o amb pantalons curts o amb els cabells destapats, etc. O sigui, o el teu cos està totalment anul·lat i tu, a més, has d'estar reclosa dins de casa, etc, etc. O l'única cosa que passarà aquí d'un dia per l'altre és que aniràs dirigida a un matrimoni concertat, diguéssim, no? És l'opció del món de referència que se l'està donant a la protagonista i de la qual ella vol sortir. Clar, aquí la idea del consentiment és que no existeix perquè tot és imposició i no hi ha la possibilitat, o sigui, la idea del consentiment entusiasta no tenia jo una mica la sensació de no té lloc en aquest univers mental, no? I ell el que fa en tot cas és, clar, és curiós que tu parles d'aquesta idea de separar-se, és una paraula i això molt bonica, però jo la sensació que tinc és que de tota manera ha de trencar, o sigui, se n'ha d'anar contra vent i marea i renunciant a qualsevol relació amb el seu pare, amb el seu univers, vull dir, ella, l'última escena que descriu amb el seu pare, que es troben per casualitat pel carrer, perquè a ella li fan una entrevista, no? en el seu poble quan ja està començant a escriure, és directament de... Bueno, sembla un final de per vida, no? El pare la mira amb menyspreu i està a punt d'insultar-la i ella veu que ha de fugir d'allà per no prendre mal, fins i tot, no? Segurament amb la mare aconsegueix mantenir una relació i reelabora alguna cosa del seu univers, però diria que realment necessita trencar i, per tant... per això penso, vull dir, la idea del consentiment com a molt anirà cap a les seves noves apostes vitals, no? Però en relació al passat hi ha un haver de claudicar gairebé o de trencar. Simplement de separar-se, perquè entre aquesta paraula que ara és molt important, que ha cristal·litzat en les nostres relacions contemporànies, que és el consentiment, surt d'una sèrie de decisions, com deia la Irene, d'eleccions forçades que les persones fem davant el que podem fer, volem fer, no podem fer, no volem fer, etcètera. No? Per tant, és interessant que tu hagis plantejat això, no? Perquè ens retorna de nou a què hi havia abans d'aquesta cristal·lització d'aquesta paraula que ara és tan vital, sí, tan central a les nostres relacions. Hi havia separacions, hi havia eleccions, hi havia impotència. Hi havia rebel·lió, revolta, no? A mi em vindrien més paraules d'aquestes, no? En aquestes dones són unes rebels, són unes... sí, algú que es revolta i que trenca. Yo quería añadir una cosita muy breve en relación a esto, porque se habla del consentimiento siempre en positivo, solo si es sí, yo consiento a esto, consentimiento informado, pero está el no, claro. Y el no es más potente todavía que el sí, y está el no consiento a esto o no te lo consiento, sí, sí. O no consiento a toda esta historia que me estáis ofreciendo de esta cultura. Y yo creo que en este libro este es el primer paso, ¿no? Ese no consiento a esto que me estáis imponiendo y me voy. Sí, sí. Y yo creo que el no se está sobrevalorando el sí. Y yo pero es que el no es más importante que el sí. D'acord, clar, porque sí. Un no es un no. Pero yo creo que yo volvería a vincular esto con el título de este libro precedente de Siempre han hablado por nosotras. Sí. O sea, el... No, perquè sí, es parla del consentiment en aquest sentit positiu, però també al contrari, o sigui, tots aquests veredictes de violació perquè ella consintió, que ho està decidint el jutge, que no ha oposat prou violència, per tant ha consentit, no? Tot aquest debat. Aquest és el tema, no? Però qui diu sí o no? Qui parla? Qui té dret a parlar? I per què ningú té dret a parlar per mi, no? Aleshores crec que aquesta idea de potser més que si és el sí o és el no és si ets tu qui has dit qui has pogut consentir o no o si has tingut aquest dret, no? I jo seguint amb aquest argument que tu deies la Najat, perquè clar, la novel·la acaba com acaba
i acabem un trencament, com has explicat molt bé. Però ella sí que diu que d'alguna manera poder elaborar tot això que té a veure amb aquesta separació, i en aquest cas sí que seria separació i no trencament, és el que li ha permès a ella poder tornar i poder escoltar a la seva mare d'una altra manera, per exemple. Vull dir que sí que em sembla interessant pensar-ho com un trencament o com una separació, perquè no és el mateix. Perquè trencar és trencar, i separar-se et permet tornar a ajuntar-te, per dir-ho d'una manera, o tornar-te a apropar amb unes condicions. Sí, sí. D'aquesta herència, no?, que jo plantejava, o sigui, en aquest sentit, per mi no és un trencament. O sigui, un trencament és més la posició de l'amiga, que no, diguem que subjectivament ella no rescata res de tot allò. I queda com molt més abocada a aquest imperatiu, diguem, capitalista de la dona objecte, que també això és molt interessant quan coincideix el mateix enunciat de les feministes i les ultraortodoxes islàmiques, no? Que ambas, no, apelen a no depilar-se, a no sé què i tal. Entonces, és interessant això, no? Com, i ahí se ve bien per a mi com la qüestió no està en el enunciado, o sea, la qüestió no radica en la fórmula, dice que esto es sino que se trata de una cuestión mucho más, digamos, de estructura de eso. Y yo nada más quería añadir una cosa en relación al consentimiento. A mí personalmente, por eso me ha interesado articularla a, digamos, a esta hiperidealización que tenemos con la libertad, porque creo que en el momento en que entre el lazo social entre humanos hemos de hacer algo como explícitamente pedir el consentimiento, es que estamos muy mal, porque, o sea, estamos tan mal que, digamos, la palabra, el amor, todas esas cosas que, digamos, que funcionaban por ser un acto de palabra, un acto de honor, o sea, en el sentido de te doy mi palabra, ¿no? Te doy mi palabra, ahora, o sea, es nada, ¿no? Antes era una cosa verdaderamente fundamental y que funcionaba, claro que funcionaba. Entonces, para mí no es más que un signo, perdonar el mal rollo, pero para mí no es más que un signo que de esa degradación, digamos, de la potencia del lenguaje en sí misma, ¿no? O sea, el hecho de que ya la palabra ha entrado en tal degradación gracias a, digamos, los efectos del capitalismo, que es convertir cualquier cosa en mercancía. O sea, hemos llegado a un punto en donde la propia palabra, para sostenerla, tenemos que hacer cosas tan, perdón, pero me parecen tan absurdas como esa paradoja de pedir, o sea, el consentimiento de algo que no sé, que ya se ve que por otros medios no podemos expresarlo, ¿no? Bueno, jo no seria un consentiment negatiu, aleshores. Jo crec que és un consentiment negatiu aquest que dius, no? Més que negatiu, estic dient que em sembla que em sembla un signe bastant negatiu pensar que socialment hem arribat al punt d'haver d'explicitar coses que haurien de, per mi, haurien de funcionar, que per mi havien, fins ara havien funcionat d'una manera i ara em sembla que no és tan clar. Que no és tan clar que el valor, per exemple, de la paraula, el valor de, no sé, d'algunes qüestions fonamentals, doncs estan... Per això però més, bueno, potser, a quan diu fa coses, dona consentiment, però realment potser no ho vol i ho ha de fer. Llavors, per mi, jo el concepte és més un consentiment negatiu, el no aquest. El no. No sé, és una opinió, no sé com ho veieu. Clar. O ja m'he passat. Home, jo la novel·la sí que veig que el consentiment fonamental és no consentir, que és bàsicament la... Però això em sembla que és l'estructura del subjecte, la veritat. O sigui, crec que tots hem de dir no per construir alguna cosa, no?
O sigui, encara que, en qualsevol cas, no? hem de poder construir la nostra pròpia, bueno, la nostra pròpia història a partir de dir no a... Però bueno, no el veig tan lligat a... I és més, no sé, també és un prejudici, però a mi em ressona molt el terme aquest i tota la cosa que circula a la qüestió del consentiment, a la cosa de la víctima també, no? Que és la gran figura també dels nostres temps, no? On sembla que la víctima s'ha convertit de fet és l'heroi contemporani, és una víctima, no? I on tothom es veu, diguem, apel·lat, no? El consentiment està per protegir les víctimes, o sigui, les dones són víctimes, els nens són víctimes, o sigui, aquesta cosa de victimització en general, em sembla que té molt a veure amb aquest consentiment general de, o sigui, amb això, perquè és una mesura, com se suposa, de protecció, no? A l'indefens, no? D'alguna manera. I això em sembla... De protecció, bueno, però alhora... Tinc els meus reparos. Parlar per, no? Uh-huh. Parlar per ells, no? I aquí, mira, potser ho podríem aprofitar com per fer el tancament, no? Crec que d'alguna manera el que deies abans, Carlota, com poder trobar la pròpia veu, la pròpia veu que implica la pròpia responsabilitat, no? I això t'ajuda a sortir del lloc de víctima, jo crec. A poder fer aquesta història de respecte al que t'ha passat, sigui el que sigui, diguem, i hagis consentit o no hagis consentit, perquè està clar que no només passarà allò que consenteixes ni viceversa, no? Però aquest prendre la veu crec que sí, que té aquest valor de en qualsevol cas convertir-te en el subjecte del teu relat, no? I poder apropiar-te dels sís, dels nos, de les i de totes les violències que hauràs patit, perquè al món hi ha molta violència, òbviament, diguéssim, no? I situar-se en el lloc de la víctima així en abstracte, en genèric, o com a, és més una renúncia potser que una possibilitat, però alhora sí que és veritat, no? Fins i tot hi ha aquest altre terme que totes coneixeu, de la cultura de la violació, no? O sigui, vivim en un... I aquest llibre en realitat és un compendi de petites, contínues opressions, violacions, no? Aleshores, crec que per això sí que és important el concepte, no? De poder oposar un espai de jo tinc la possibilitat de dir sí o no. La he de poder tenir, però per això necessito tenir una veu i un reconeixement, i aleshores... Sí, sí. Sí, sí. Bueno, l'elecció forçosa també que deia la Irene, no? Vull dir, al final és un debat sobre la idea de llibertat realment. I jo sí. Crec que justament a vegades, mira, per un encontre d'aquest tipus, un pot arribar a picar la porta d'un analista, per exemple, no? Per preguntar-se per què he dit sí si jo el que volia era dir no, no? Perquè realment aquell enigma habita a dintre nostre, que és el que tractava també de plantejar, no? O sigui, de quina manera el pitjor, diguem, sometidor a vegades de cadascú és un mateix, no? O sigui, no dic que no és per dir que no existeixen les opressions, les cadenes i els impediments i les injustícies i tot plegat, però evidentment el component de, no, de diguem, d'enemigo interno és fonamental, i per això em sembla que un ha de voler saber alguna cosa de la seva pròpia, diguem, condició
d'opressió d'un mateix, no? I per... No, potser ho podríem tancar així, en nom de que cadascú pot dir prou a aquest sotmetiment, no? Alguna cosa, exacte. I molt de... Sí, vull saber alguna cosa d'això que no ve tant de fora, sinó que ve de mi mateix, no? Em passa que... Què em passa? Sí. Pues em sembla una bona manera d'acabar. Ah, molt bé. Bueno, doncs... Sí, no, perquè bueno, jo tenia entès que havíem d'acabar a les 8, però... Doncs gràcies, Irene, Montse, ai, Carlota, que és que s'ha quedat a la punta de la llengua per aquesta xerrada. Tanquem el cicle de consentiments. Gràcies per haver vingut i esperem, ara estem com començant a pensar en els propers cicles amb la biblioteca i segur que no defraudaran. Gràcies.